Quina cosa més llarga de seguir. Quin sol vulgar i estrany, un camí. Quina sentida de pena i patir. Quina promesa de calma i de guarda. Un camí. Els camins són l'angúnia primera del rústec cor llunyà, que ni ell sabia el que era i per saber es posava a caminar. Camins, serps d'encantària, que feu amable el feix del que es vol lliurar d'ell mateix, de la pròpia tristesa solitària. I vol cercar un altre somriure, un altre salm o un altre crit, i fins un altre món més ennegrit per poder viure. Si et volta la brossa inclement, si branca i punxa t'escalona, si per la barca el pensament no saps on dona, poc trobaràs ni mel ni glop, ni llum ni cares vives, se't tornaran les gemides fumades com les de llop. Però si enmig d'espessorall el pit rebel deixa la fúria i troba un caminet com un mirall, fred i glaçat dins la foscúria, i pot seguir-lo mansament sense escoltar cap més música, sentirà com el fum del pensament es va aclarint de mica en mica. Tu no saps el camí que significa? El camí significa humilitat. Vol dir un renunciament a fi de bé. Vol dir passar pel mateix recer que els altres han passat. Camí de la glòria, camí de la creu, camí que puja i baixa i cansa. On ens portes, camí? La teva fi no es veu. Si ens han posat l'esquella mansa, tu limites l'audàcia del peu, amb l'espígol novell de l'esperança. Camí pelat i esqueixat, ple de vent del de la poma, camí de la soledat. Tots els camins van a Roma. Tots els camins, ja ho sabem. Tots els camins van a Roma, però no van a Belém. Perquè a Roma hi ha de tot. Hi ha misèria i punyalades, i la púrpura i el llot, i les mites consagrades. Perquè a Roma hi ha de tot. Cap a Roma pots anar amb plomall de capità i amb xiulet de bergandatge, amb prosa de pelegrí o amb garrafa o espasí. Tot és bo pel teu viatge. Pots triar-te tu el camí. Pots triar-te el vent que es lloma, la gata, la forca, el rem. Tots els camins van a Roma, però no van a Betlem. A Betlem ha nascut l'infant diví. Per anar a Betlem només hi ha un sol camí. L'àngel ha parlat, l'estrella ha anunciat, el gall ha cantat, però el misteri és lluny encara. L'home ja sap la veritat, més, on respira transparent i clara aquesta veritat? Què diu la terra vara i el gran silenci del país nevat? Entre els pastors i la cova hi ha el camí vell per l'alegria nova. Només ell els pot portar cap a l'estable, on jeu la galta fina que torna més tendre el pa i més blanca la farina. Però per atrapar-lo, com es fa? El camí de Betlem, com s'endevina? Algun cop, caminant per les collades aquells dies de fred, quan tot respira un aire de gelades que s'adormen amb una fina cascadat de gebre, i quan ocells a la mateixa branca no s'atreveixen ni a cantar ni a moure's, quan despullat de la pintada angúnia el vostre cor, el ritme li escasseja com si contés les perles del silenci i el bategar tranquil de la muntanya, no us sentit aleshores que la terra era tota habitada per un somni? I caminant, no heu vist la senderola? El caminet guarnit amb herbes clares, amb pedra d'ull de ser verda de bossa i amb galcerans atapeïts que ensenyen les gotetes de sang entre la fulla. I no heu pensat en res? No us acudia cap cosa de cançó o bé de paraules que lligués amb els nervis d'un misteri, d'un record, d'una estrella i d'una cova, i d'un xai degollat sobre l'espatlla, del pastor més valent que fa de guia? El camí de Betlem, l'únic, el vostre, aquell que cadascú porta a les venes, encara que no vulgui. No seria igual que aquell camí de la muntanya ensopegat només, perquè el silenci, perquè els ocells, perquè les herbes castes van agafar tots el color d'un somni. No fa pas molt que per aquesta tercera ha passat un fuster de Natzaret, que duia del ronsal una somera i de la bèstia, tremolant de fred, una noia com una primavera. L'ordàs de la neu ja l'ha esborrat. Cap llengua humana s'ha parlat. L'onglot de la somera s'esllavissa damunt del gel. Ningú els ha vist. Sols l'ull de bou, de rosa gris. Sols una llebre espantadissa s'ha aturat en un bolet. S'ha acostat i han vist com era la noia i el fuster de Natzaret i el pelatge cendrós de la somera. Com se troba el camí de Betlem? El camí de Betlem, qui l'endevina? Només una llebre, només un ocell, han vist la Sagrada Família.
La neu ha esborrat el pas i ha xisclat una llop. No hi fa res. No hi fa res, ja pot xisclar. No veus l'estrella com brilla? No veus els ulls dels pastors? La veritat, és una brasa viva. La veritat que crema els pastors la tenen en el nas i a les orelles, perdiguers estranys, tímids caçadors i mig germans dels xais i les ovelles. No pregunteu res, no digueu res. Obriu els ulls immòbils i tranquils. Hi ha una estrella baixa com un ciri encès. Seguiu el rastre, perdiguers humils. Seguiu el rastre de l'olot de la sandàlia del fuster, que la neu, amagar-los no pot el pas del perdiguer. Del qui ajup les orelles com un gos i accepta el misteri sense endevinar, sense dubtar de res, i fos com fos camina quan li manen caminar. Quan s'ha esbravat el pas dels rabadans i el cor de les mentides, quan només en els dits de les mans hi ha el pèl de les cabrides i el tall del fred i la cremor de la gebrada, i no hi resta senyal de ganivet, ni gust de trella violada. Si ets net de cor, pastor mesquí, no t'has de perdre pel camí que et va guiant l'estrella cauta. No t'has de perdre, pastoret, anant seguint el camí dret amb el sac de gemecs i la flauta. Pastor dels meus somnis d'infant, de les meves tristeses d'errant, pastor menut del meu pessebre, tant és que fem com que no fem. Sempre es troba el camí de Betlem, encara que ens escanyi la tenebra.